Major de Dénia, Fallera Major Infantil de Dénia, vicepresident primer de Junta Local Fallera de Dénia, fallers i falleres, públic en general, molt bona nit i benvinguts a la treta 2023 de la Falla Oeste. Avui celebrem un dels actes més esperats. Avui és una de les nits més especials per a tots els fallers. La nit en la qual es desvela qui seran els càrrecs del districte del nou exercici. Un exercici que per si mateix és especial, perquè la Falla Oeste està d'aniversari. Perquè complim 50 anys del dia de la nostra bandera i 75 anys de la fundació del nostre districte. 75 anys d'història, 75 anys fent falla, 75 anys fent barri, 75 anys de tradició, però i sobretot 75 anys sent una família. Per això, en aquest any tan especial, tornen a unir-se a nosaltres uns amics, als quals volem aprofitar una nit com aquesta per a donar-los la benvinguda a la família de l'Oeste. Volem donar les gràcies pel gran esforç i suport al Centre Comercial Portal de la Marina. I si per a una falla és important un aniversari, només això és la seva imatge. I en això estem més que orgullosos del gran equip de treball de comunicació de la Falla Oeste. I avui són així per a donar a conèixer la nova imatge per al 75 aniversari. Ells són Laura Reig, dissenyadora, Alba Ginell, publicista, i Valentín Alcalá, dissenyador.
gràfica que representarà l'essència i els valors de la Falla Oeste. Per això hem creat un logotip tipogràfic que representa la fortalesa de la nostra comissió, a través del minimalisme, la senzillesa i el color, on el color negre representa la resistència, el color groc a la nostra comissió vaquera i el color blanc el sentiment i la puresa per la festa fallera. Tot això ha estat plasmat en una composició neta, clara i funcional que pot presentar-se en un total de 4 versions. Esperem que aquest logotip estigui a l'altura d'una falla de bandera com és la Falla Oeste. Ara sí, arriba el moment més esperat de la nit. Per tots és sabut que a Dénia i a la Falla Oeste el nomenament del president és el dia 9 de març. Però els avatars de la vida van fer que per primera vegada en la nostra comissió no hi haguera cap candidatura. Per sort, en aquestes 2 setmanes hem trobat una persona la qual vol portar aquest vaixell de l'Oeste a bon port. I per aquest nomenament demanem la presència dels presidents en actiu de la Falla Oeste. Per tal de donar a conèixer el nom del nou president, demanem la presència de la secretària de la Falla, Leo Molina i Candel.
En aquest món groc cavalguem per la festa, per les flames, per gaudir fins a l'última gota de cada any recobert d'emocions. El 19 de març es donaven per finalitzades les falles més esperades de totes, amb els fallers cantant l'himne a la plaça. I de la mà arriba la treta, que es transporta a eixe ambient faller amb respiracions nervioses per saber qui seran els nous càrrecs de la falla oeste. Els 4 protagonistes, les 4 històries que es fusionen en una, per aportar per tot arreu amb un gran honor el nom de la nostra falla. Sentim els nervis, l'emoció i l'adrenalina que puja per nosaltres. La importància d'estar present en aquest moment és molta, ja que es convertirà en el principi d'una bonica aventura acompanyada de coets, xarangues i el nostre preuat color groc. Perquè la treta deixarà una marca permanent en la nostra falla. És el dia més especial de l'any per als nostres càrrecs. Són els aplaudiments de la gent, l'alegria dels familiars i amics, la sorpresa, les abraçades. Que dels nostres cols en la taula ressorgisca la flama de les cendres del 2022 i torni a posar en peus un any més a la nostra falla oeste per presentar un nou exercici faller. Enguany complim 75 anys. 75 anys fent història, fent falles, creant moments, sent referent a Dénia i fora d'ella. Aquesta nit encetem el 75è aniversari de la fundació de la nostra falla i ho fem amb la treta més especial de les falles. És moment de posar en valor la nostra història. Fem saber a tota Dénia que l'Oeste està d'aniversari i fem-ho amb els nostres càrrecs al capdavant. 75 anys de falla, 75 anys fent història. reunits a Dénia, el 2 d'abril de 2022, sent les 21 hores, amb l'únic objectiu de traure president per a la Falla Distrito Este, per a l'exercici 2022-2023, els següents presidents. Alejandro Salmerón Ortiz, José García de la Reina Jaén,
Vicent Montaner Ibars. Javi Jiménez Cardona. Rubén Flores Motilla. Javier Tadeo Senén Carrascosa. David Ochoa Pérez. José Miguel Morera Díaz. Antonio García Santonja. Leo Castillo Berruti. José Navarro García. Cisco Pérez Caudeli. Rafael Collado Gascón. José Rubio Martínez. Antonio Vargas Turita. Pedro Domènech de Antonio. I sota la presidència d'Alejandro Salmerón Ortiz, acorde per majoria elegir president per al pròxim exercici Javier Tadeo Senén Carrascosa. Bona nit a tots. Aquesta nit no és una nit de discursos llargs, tan sols m'agradaria agrair a tots els presidents la seva confiança depositada en mi per encapçalar aquesta gran comissió en el 75 aniversari i a tota la gent que ha col·laborat de diferent manera en la treta d'avui. Així mateix, m'agradaria agrair personalment a Virginia Carrasco, directora del Centre Comercial Portal de la Marina, la seva especial col·laboració en aquest any de celebració. Cavalquem per la festa! A 2 d'abril de 2022 i sent les 21:37 és elegit president infantil de la Falla Oeste per a l'exercici 2022-2023 el xiquet
Presidente infantil 2022-2023, el xiquet Tadeo Sené Femenía. Adènia, a 2 d'abril del 2022 i sent les 22:40 hores, és elegida fallera major infantil de la Falla Oeste per a l'exercici 2022-2023 de la Falla Oeste 2022-2023, Patricia Domènech i Ballester. A 2 d'abril de 2022 i ser les 21:43, és elegida fallera major de la Falla Oeste per a l'exercici 2022 i 2023 la senyoreta